El mercat del trasto és un mercat d'objectes usats que viurà per primer cop Sant Feliu de Pallerols el proper diumenge 26 d'abril. Al matí s'omplirà de parades l'estacionament del Soler que hi ha davant de la biblioteca del poble, oferiran al públic visitant tot tipus de trastos, andròmines, antiguitats i objectes de segona mà. Les inscripcions ja són obertes. Mercat del trasto és un mercat que diguéssim de segona mà, d'oportunitats, o sigui, tot el que tenim a casa, coses que ja no fem servir, doncs els podem agafar, portar-los al mercat i altra gent els hi pot donar una segona oportunitat, o sigui, els hi poden donar una segona vida i nosaltres podem fer algun cèntim i amb això podem comprar una altra cosa. Com és un mercat obert a tothom i obert a tot, o sigui, podem trobar de tot, des de roba de segona mà, perquè la mainada ha crescut i els hi va petita, des d'una pel·lícula que poder l'has pogut veure, un DVD que l'has vist 3 o 4 vegades, un llibre que poder l'has llegit 2 vegades, un moble que ja no el fa servir, que l'has reemplaçat per un altre, en fi, pots trobar de tot, també pots trobar antiguitats, coses de col·leccionisme, joguines, és una caixa de sorpreses. L'Ajuntament estaven interessats en fer una activitat de segona mà del trasto i bueno, ens hem posat d'acord i hem tirat la iniciativa endavant. Es fa el diumenge dia 26, de les 8 del matí a les 2 del migdia. Està obert a tothom, us hi esperem, esperem que vingueu. Les previsions de temps són molt bones, hi ha molta gent apuntada, la mainada s'ho passa molt bé i és el lloc que ho fem, que és aquí dalt on hi ha la biblioteca, un lloc perfecte. A Càritas acollim i acompanyem persones. Informem i assessorem en deutes relacionats amb habitatge, així com amb la llei d'estrangeria. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.